És com una crepe o què? Sí, més o menys. S'expliquen entre elles com es fa una crepe amb farina de iuca, un plat típic del Brasil. Són només dues dels 30 alumnes de prop de 20 nacionalitats diferents que participen als cursos del projecte Cuina del Món. M'encanta conèixer diverses cultures, cultures diferents, la comida de les persones. Doncs com estic aquí en Barcelona, quiero aprender la cultura de aquí, conocer la comida y la gente para estar mejor. Aquests cursos són gratuïts i van destinats a persones que estan a l'atur amb l'objectiu de proporcionar-los un títol que els permeti treballar en el món de la restauració. Con el cortapasta, ¿te parece? Ah, sí, perfecto. És un curs molt curt, són només 11 sessions de cuina, però bueno, s'intenten tractar tots els temes i sobretot que no tinguin por a l'hora d'entrar a una cuina, perquè no deixa de ser un curs professionalitzador. 2-7 criollos. Ahora mismo estoy buscando trabajo. Vivo en casa de mi madre y ya está. Pero sí, me encantaría encontrar un trabajo. A partir de este curso me gustaría. Em van apuntar a un lloc que anava a buscar treball i em van dir, t'apuntes? I vaig dir, ah, bueno. I ha sigut el millor regal del món. Tot aquest esforç culmina amb la festa Cuina del Món, una trobada intercultural del Poble Sec, on els alumnes del curs oferiran al públic 5.000 racions de menjar. Aquest plat que farem ara es diu tarator. Tarator, i de on és? Tarator de Bulgari. Estem fent uns 17 tipus de plats diferents, doncs alguna cosa fàcil, de fàcil conservació i que sigui més o menys dels gustos. Menjars senegalesos, per exemple, però que no siguin picants, coses molt nòrdiques però que no siguin tan àcides, sinó mediterraniando. Qui vulgui tastar aquest menú multicultural ho podrà fer el 4 i 5 de juliol a la plaça de les Navas.